Aquesta investigació descriu el disseny d'arcs desplegables a partir de barres articulades comúnment anomenat sistema tipus tisora, partint de la base geomètrica de polígons regulars per la seva configuració. La geometria dels polígonos regulars inscrits en una circunferència permet determinar la forma general de l'arc en l'estat final de desplegament, definir la quantitat de barres necessàries, el posicionament dels forats, les distàncies dels punts d'articulació, la llargada de la barra i l'àngul necessari d'obertura per obtenir la geometria de l'arc. L'objectiu és aconseguir mitja cúpula desplegable formada per semiarcos, basats en el sistema constructiu tradicional per construir arcs, és a dir, a través de l'aproximació progressiva dels semiarcs, els quals es trobessin en un punt mig a una alçada específica, aprofitant l'avantatge de les estructures desplegables per elevar els arcos sense cap estructura o bastida addicional de suport, optimitzant els tempos de muntatge i facilitant el mètode d'execució de muntatge de la mitjana cúpula.